capitalismo, los valores del capitalismo que se transfieren al fútbol. Corre per la banda, una banda armada. Benvinguts i benvingudes a Generant Consciència, el podcast dels Premis Ones, on repassem a tots els premiats d'aquesta 28a edició. Els barris de Ponent de Tarragona sempre han estat un niu de multiculturalitat. La convivència, gràcies a la seva forma de vida i al seu teixit associatiu. El Club Deportiu La Floresta és un dels epicentres dels barris i de tota Tarragona. Per aquest motiu, reben el Premi Ones Compromís Social per utilitzar l'esport, per educar i fomentar els valors de la solidaritat i el treball en equip, també per defensar la integració social i la igualtat a través del futbol. I per aquest motiu avui tenim amb nosaltres el seu president, Pablo González Abad. Pablo, moltíssimes gràcies per venir. Bon dia, gràcies a vosaltres. Nosaltres sempre comencem aquestes entrevistes parlant d'orígens. Si parlem del Club Deportiu La Floresta, ens hem de remuntar uns 20 anys, al 2003. Com sorgeix aquesta iniciativa en aquest barri per crear un club de futbol i sobretot incitar-lo en el futbol base? Jo t'ho explicaré una miqueta per damunt, no? Jo vaig treballar allà a la Floresta, en la Graciosa Victòria, i vaig començar a jugar allà a la Floresta. Vaig jugar a la Salle, a l'Atlètic La Salle, però al final en amateur vaig jugar allà. Vam tenir un futbol base i al final se va desaparèixer. Jo vaig anar a la Canonja, vaig anar al Torreforta, vaig anar a clubs que veia que sol miraven sol per la gent de l'equip gran. I en el 2003 vaig decidir de muntar l'escola de la Floresta, que actualment som un referent a tota Catalunya. Tenim tots els equips a preferent, després pues, tenim equips de nivell per competir, després tenim nivells, tenim gent femení, tenim futbol iniciació per la gent del barri que no pot pagar i els tenim jugant allà. Intentar de fer el club millor de Catalunya, no de Tarragona.
El camp municipal és camp municipal, però el propietari o el president que té aquesta entitat, si un nen trenca un vidre, que ho pagui el club, no el club, el nen que ha trencat el vidre. Com si trenquen una porta, s'ha perdut el partit, pam, li foten una patada. Jo, si ha trencat algun nen en alguna porta, l'hem reparat nosaltres, l'hem comprat nosaltres, perquè els culpables som nosaltres. O si un mirall del vàter l'han trencat, l'hem comprat nosaltres, m'entens? No nosaltres, el pare. I agafat el pare, compri vostè això. I ho he fet així. I ja t'ha dit que els camps municipals estan tots molt, molt malament. Parlem del futbol femení, que ja s'ha esmentat una mica. Ara sembla indispensable, no?, tenir una divisió, però a la Floresta la teniu des del 2004, la divisió sènior. I a més, teniu plans d'ampliar. No sé si ens pot avançar una mica de com voleu treballar el futbol femení al club. Mira, el futbol femení ho porta el secretari del club, el senyor Pons. És el que porta tot el tema del femení. Nosaltres hem sempre apostat pel futbol 7, però ara ell vol agafar la iniciativa de fer també un futbol 7 de nenes de 11 anys, de 10 anys, i volem també, com el futbol, el que passa que en els equips que tenim ens faltaria un altre camp, perquè clar, si tenim 24 equips, com entrenen? Ja les nenes entrenen a les 8 de la nit, clar, totes les xiquetes treballen, saps? Quan surten de treballar és quan comencen a entrenar. Aquest equip es va portar els focos, tenien els focos d'un pare, i muntaven per entrenar allà al camp de la Floresta. Però, clar, quan no s'han quedat sense d'això, les nenes sempre han entrenat al camp de la Floresta, Han agafat el seu focus, han connectat a la llum i han entrenat allà. Entens? I, bueno, el femení el volem potenciar de fer un parell d'equips més de petitones. Rescatarem també aquesta vessant solidària del club ara, perquè vosaltres des del club bequeu a diversos esportistes durant l'any, ja ho has dit, perquè tothom tingui accés al futbol base i a l'esport en general. És un dret fer esport i participar en competicions esportives? Home, jo penso que sí, no? Tu, el fer esport, treus a la canalla del carrer, treus que estiguin jugant tirant pedres, i ambientes el nen en el tema esportiu, el tema de convivència. Tu ten en compte que quan els nens se troben sols, a millor és un nen sol, no? Però quan se troben junts, comencen a parlar, que si al col·le, que si tal, i tot va unit en l'esport, Acabarem aquesta entrevista, hem començat parlant dels orígens, parlem de futur, hem repassat una mica totes les vessants que té el club, la vessant solidària, el futbol femení, una bona cantera de futbol base que hem repassat en grans divisions catalanes. Quins són els reptes que té la Floresta de cara al futur pròxim? Bueno, ara jo he estat parlant en el del Villarreal i també en el senyor Romero, un senyor del Real Madrid, que volem muntar com una espècie d'associació també per portar nens que no poden jugar d'un altre països, però donar-li també classes a la seva Tarragona. Però el futur de la Floresta és que tot el futbol base estigui el més dalt possible. Ara tenim un cadet que pot muntar també a preferent, tindríem dos equips a preferent, quan el Reus baixa el cadet seu, no? I el futur nostre, doncs això, és tindre tots els equips el més dalt possible. Si no s'ajuden també els àrbits, perquè, ojo, estem rebent el juvenil que no volen baixar l'equip, Acabarem una altra pregunta també, perquè aquests reptes han de venir acompanyats d'un bon estat econòmic i a vegades és trist, però quan parlem de clubs de barri s'ha de parlar d'economia. Com es mantenen aquests clubs? M'imagino que fareu molts malabars perquè sigui possible seguir mantenint un club durant 20 anys, com és el vostre cas. Mira, jo t'explico així també una miqueta per damunt. A la Matera el vaig tindre que deixar perquè ens van quedar menys 23.000 euros. D'acord? La sort que jo estava d'ojeador en el Villarreal i aquest cèntim l'hi he posat jo. L'hi he posat perquè, bueno, és com si n'haguessin de gratificació, jo l'he donat a la Floresta. Hem deixat d'amater per aquest tema econòmic. Els cèntims que paga els pares per això és per l'entrenador i pels àrbits. Nosaltres som el club que cobrem menys cèntims, perquè si veus, per exemple, el Nàstic cobren 1.000 o 800 euros, el Sant Pere i Sant Pau 600, el Torreforta 500, nosaltres cobrem 325, que és per l'entrenador i pel jugador, per la mútua
i res més, nosaltres no cobrem res més. Intentar de buscar algun espònsor, les camisetes de la canalla, perquè no compri la roba, tenim l'espònsor i li surt la roba gratis al nen, i fem coses que no puguin pagar, perquè els pares, com està l'economia avui en dia, no poden fer fren al pagament d'aquestes quantitats que s'apaguen ara. Doncs amb aquests reptes i també amb aquests desitjos de futur acabem aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies, Pablo, per venir. Gràcies a vosaltres. I gràcies a tots els que escolteu, i ens veiem en una altra edició d'aquests Premis Zones. Su majestad corre per la banda, una banda armada.